Felanitx té el reconeixement de Ciutat Amiga de la Infància des de l'any 2018. Avui, 20 de novembre, ens unim un any més a UNICEF, en la celebració del Dia Mundial de la Infància, recordant els drets de nines i nins, i sobretot, donant importància a missatges com aquests. Davant la violència pot ser que ells en xoc i pensis que no te creuran. Comuniquet. Adult, necessitem que ens ensenyeu a resoldre conflictes. Jo també puc ser víctima d'abusos sexuals. Jo puc ser víctima de delictes per les xarxes socials. No estàs tot sol, demana ajuda. No creguis tot el que veus a les xarxes. Jo puc ser víctima. Jo puc ser víctima de violència de gènere. Nins, nines, adolescents que saben quins són els problemes que els envolten i necessiten estar previnguts. Jo puc ser víctima del maltractament psicològic. Abans de pujar contingut a Instagram o TikTok, pensa-t'ho i ensenya-li als teus pares. No estàs sola, demana ajuda. Jo puc ser víctima de maltractament físic. Escoltar, actuar i tenir ajuda és el seu reclam. Adults, necessitem que ens escolteu i poder xerrar amb vosaltres. Necessitem que ens escolteu. Adults, protegiu-nos. Jo puc ser víctima de bullying. Adults, ajudeu-nos. Adults, escolteu-nos. Si necessites el vigili 800, crida el 112. Adults, protegiu-nos. Des de l'Ajuntament de Felanitx els escoltam. I voltros? Bon Dia Mundial de la Infància.